Vinga, adéu, fins demà. Adéu. Hola, em dic Sergi i sóc el nou cap de cunya. Tinc 38 anys i sóc pare de la Valèria de 5 anys i el Blai de 2. Em considero una persona alegre i divertida. Adéu, cotxe, fins demà. A les meves estones lliures m'agrada passar-les en família i practicar esport, com el futbol sala, el pàdel i sortir a córrer. Des de ben petit que volia ser cuiner, i així va ser. Vaig estudiar a l'Escola d'Hoteleria i Turisme de Lleida, i d'allí vaig saltar al món laboral, on m'he anat formant i he treballat amb restaurants, empreses de plats elaborats i diferents centres escolars. Amb molta il·lusió vaig rebre la trucada de Maristes, i aquí estem, amb moltes ganes i aportar el meu granet d'arena amb aquesta gran escola. El dia que vaig arribar, em vaig trobar una escola on des de primer moment m'han fet sentir com a casa i un més de la família. Un lloc on m'he trobat grans professionals i millors persones. Bueno, i ja sabeu una mica més de mi. I si em busqueu em trobareu a la cuina de Maristes. Benito.